com a estudiant d'educació bilingüe a Lleida, ens demanen fer una estada a l'estranger, en escoles especialitzades en anglès. Llavors, jo m'interessava una escola que estigués pròxima a Lleida i vaig triar Andorra com a país pròxim a Catalunya. I en el fons és una realitat similar però força diferent a Catalunya, ja que a nivell lingüístic tenen un sistema diferent al de Catalunya, tot i que la llengua principal també és el català. La societat, al ser un país tan petit, tenen molta més consciència d'aquesta realitat plurilingüe i això es veu molt a les escoles. Ja, per exemple, des de petits hi ha a la mateixa aula un tutor de francès i un tutor de català. Ja promovent des de petits aquest plurilingüisme a l'aula. A la Universitat d'Andorra gaudeixes d'un tracte molt personalitzat. Amb aules reduïdes et sents molt acollit i hi ha un tracte molt directe amb tot el professorat. A més, el grau d'educació s'ofereix de manera dual, és a dir, combines pràctiques a l'escola amb assignatures a la universitat. I això fa que et sents molt acompanyat durant les pràctiques, tant per part de l'escola com per part de la Universitat d'Andorra.